Nuestro ganador del sorteo, un San Valentín gratis, ha disfrutado de su regalo este fin de semana junto a su mujer. Como comenta Guardiola, cualquier época del año es buena para disfrutar. Pues es un premio para disfrutarlo, y de fet estem disfrutant-lo. Hem disfrutat de Jorge, hemos fet un, li he fet un ramell a ella, que és el primer que li regale, sinó que el primer que li regale, i hemos fet un ramellet molt bonic, hem disfrutat de... Hemos ensenyat com l'havia fet i molt bé, gent molt agradable. Després en la seu, pues, què es pot dir? La cuina de Federico, de la cara de pues es menja en la seu, es menja molt bé i estan tratant-nos molt bé. I així en l'Hotel de Rotes ens han rebut de categoria. Per què, de vegades ho penses, per què t'has anat en fora a buscar coses, quan a Sidènia tenim de tot, tenim mar, muntanya i pots disfrutar de tot i sobretot el traten en amabilitat. N'hi ha que disfrutar més de les coses de Dènia i el que ens gastem en els viatges te ho aguardes i per posar la DSL per veure TV Dènia, que tot fa falta. El premio del sorteo que tvdenia.com organizó con motivo del Día de los Enamorados costaba de tres partes. Un fantástico ramo de rosas por cortesía de Flores Manolita que Pep Guardiola ha entregado a su mujer y con el que ha comenzado a celebrar el Día Mundial del Amor. Aquesta promoció, la veritat és que ha tingut molt bona acceptació tant per les xarxes socials com per les empreses que han col·laborat, Restaurant La Seu, Hotel Les Rotes, tvdenia.com i nosaltres, Flores Manolita. La veritat és una forma de poder promocionar i fer força en aquests temps que corren per a poder promocionar el que és el negoci local. Además, y para que el día fuera completo, tvdenia.com incluyó en el premio una romántica cena en el restaurante La Seu, ubicado en la calle Loreto, donde han disfrutado de la cocina tradicional mediterránea. Y como colofón, una estancia de una noche en el encantador Hotel Les Rotes, donde la gerente Carmen Martí ha sido la encargada de recibirles y acompañarles a su habitación con preciosas vistas al Parque Natural del Montgó. Bueno, esta promoció és el que estàvem comentant, que està molt bé poder fer aquest tipus de promocions en Dènia, perquè moltes voltes l'hotel es coneix només pel restaurant, més que el que és l'hotel en si. Claro, gent de Dènia pues, no ve a dormir aquí. I així un poc la gent pot veure els servicis que donem, les instal·lacions, com són des de dins, el restaurant i a part el que és l'hotel. I poder gaudir de la piscina, del temps que tenim a Dènia, que a voltes mos anem fora i tenim un temps aquí de platja i la muntanya i un ambient, la veritat que per a quedar-se i disfrutar-lo. Sin duda, un San Valentín digno de ser grabado por tvdenia.com. Enhorabuena, pareja.